Per fer una fitxa d'acceptació haurem d'entrar amb qualsevol perfil que no sigui de transportista, perquè segons el Real Decret 180/2015 el perfil de transportista no pot iniciar cap documentació ni actuar com a notificant. Clicaríem al botó de residus verd i ens aniríem a FA-NP. Ens sortirà el desplegable on hem de seleccionar FA, fitxa d'acceptació. Clicarem a nova i com veiem el notificant que hem entrat com el perfil de productor ja apareix automàticament i el perfil de productor també apareix automàticament, no cal complimentar-lo. I el que faríem seria complimentar l'apartat de codi de residus. En aquest cas farem un anticongelant, seleccionem el codi de residus que volem traslladar, també podem escriure'l si ens el sabem, seleccionem, hem de posar la descripció del declarant, en aquest cas posarem anticongelants rebutjats, posarem la quantitat anual estimada de transport i la quantitat estimada de transport cada cop que anem a recollir. S'haurà de posar amb un punt i no un decimal perquè si no no ens deixarà gravar. Fiquem la via de valorització o eliminació, en aquest cas ficarem una eliminació. Hem de clicar també el codi de tractament a extingir i seleccionarem el gestor que ens portarà a aquest residu. En aquest cas ficarem un aleatori i cliquem a guardar. Necessitarem la targeta de coordenades que ens ha facilitat l'agència per a poder consumir els crèdits que els hi hem demanat. Cliquem a acceptar. I haurem de col·locar també les característiques de perillositat que estan tot seguit la codificació del residu. En aquest cas ficarem HP4, però podem seleccionar tantes com necessitem. Cliquem a acceptar i tornem a guardar. Un cop creada ens sortirà el número de la fitxa d'acceptació en aquest apartat d'aquí, número de sèrie, i haurem d'assignar. En aquest cas, com som productors i notificants, hauríem d'assignar primerament com a notificant i segon com a productor. I el gestor haurà d'assignar amb el seu perfil. Un cop hagin signat els tres, la fitxa d'acceptació està acabada. Abans de signar, podem modificar algun detall en el que ens haguem equivocat. Si cliquem a FA editar, podrem trobar tot el nostre llistat de fitxes d'acceptació, tant si estan pendents de signatura, com si estan obertes, com si estan registrades. Si cliquem a la fila que necessitem modificar, ens apareixerà aquí tota la fitxa i podrem modificar el que considerem. Un cop signat ja no serà possible. Com veieu, en aquest cas està assignada per dos de les figures i ja no hi ha cap opció de modificar res.